Perfecte. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí, com diu, ho deia una cançó, perquè té el seu mèrit, no?, de venir una tarda amb la calor que fa. Doncs entenc que l'interès col·lectiu, no?, que ens convoca aquí, doncs és suficient com per ser tan, un grup tan nombrós, no? Benvinguts en nom del Centre d'Estudis Jurídics, jo com a responsable de la seva direcció us dono la benvinguda. Com bé sabeu, el Centre d'Estudis és un organisme autònom del Departament de Justícia que té dos àmbits importants, no?, en quant a la seva missió, que és la formació i és la recerca, i precisament la recerca és la que ens convoca, com deia abans, ens convoca aquesta tarda, no? Aquesta recerca que ens convoca sota la fórmula dels que en el centre anomenem sessions d'investigació, que és un producte, no?, podríem dir, de resultat d'una recerca realitzada, doncs, que té com a finalitat, tradicionalment el format és, doncs, que els responsables d'un estudi, d'una investigació, ens presentin, doncs, a l'estudi realitzat les seves problemàtiques i les seves conclusions. Doncs que avui, precisament pel tema que ens convoca, torno a reiterar, doncs la seva especialitat ho farem d'una mica, una mica diferent, no? Avui ens estem aquí tots plegats per tenir una sessió d'investigació en relació al tema de la presó per impagament de multa a Catalunya. Tots vostès saben que no és un tema, doncs, podríem dir, pacífic, és un tema que pot tenir una certa controvèrsia i que a més un tema, un assumpte, doncs, que des de diferents punts de vista professionals pot tenir enfocaments diferents, i això ha justificat que en aquest cop, doncs, li donem aquesta sessió d'investigació un perfil una mica diferent, no? En el sentit de que evidentment els responsables d'estudi faran la presentació del seu estudi, el diagnòstic, no?, de la situació i una proposta, no?, una sèrie de propostes de possibles solucions, però això ho conjugarem amb la participació de professionals de diferents àmbits en què ens aportaran la seva visió i la seva expectativa als efectes de realitzar un anàlisi, no?, un debat i unes propostes de solucions, no? I per això avui ens acompanyen en aquesta taula i durant aquesta tarda, doncs, la senyora Míriam de Rosa, magistrada del jutjat d'instrucció número 10 de Barcelona, la senyora Cita Hernández, també magistrada del penal del 21 de Barcelona, el senyor Víctor Gómez, professor titular de Dret Penal de la Universitat de Barcelona i responsable i coordinador de la recerca, no?, que sota el títol que ens reuneix avui, la presó per impagament de multa a Catalunya, diagnòstic del problema i propostes de solució, farà aquesta presentació del seu estudi, anàlisi i possibles propostes de millora. A conclusió, la senyora Teresa Piferrer, subdirectora del Centre Penitenciari de Dones, també de Barcelona, i el senyor Marc Cerón, subdirector general de Reparació i Execució Penal a la Comunitat del Departament de Justícia. Estic segur que tots ells ens aportaran moltes idees, moltes experiències de profit de tothom. Espero que vostès, doncs, entreguin aquest profit, no?, aquest aprenentatge, i que en definitiva sigui sempre per avançar i per millorar. Bona feina aquesta tarda. Donaré, doncs, ara pas a la Marta Ferrer, responsable de l'àrea del Centre d'Estudis de l'Àrea d'Investigació i Formació Social i Criminologia d'aquest centre, que farà les tasques de moderació d'aquesta taula. Benvinguts i bona feina.